o un, algú o algun, cadascú o cadascun. Quan codonys fem anar cada cosa? Amb la vocal acaba quan la partícula no acompanya cap nom, cap substantiu. En canvi, si l'indefinit acompanya un substantiu, acabarà en N. Exemple amb N. Si en algun cas teniu dubte, exemple acabat en vocal, si algú té algun dubte, si algú té cap dubte, en valencià elegant tenim la psicologia inversa. És a dir, que en comptes d'emprar una partícula positiva, n'emprem una de negativa. En italià és obligatori, però en valencià és opcional. Exemples. Si tens cap dubte, fes-me-ho saber. Tens cap dubte? Així doncs, en oracions interrogatives quedaria tens cap dubte? En comptes de tens algun dubte? En oracions condicionals quedaria si tens cap dubte. En afirmatiu quedaria si tens algun dubte, pregunta-me'l. La partícula gaire. La partícula gaire té una coincidència d'ús amb l'anglès i és que s'empra només en frases negatives, interrogatives i condicionals. Uns exemples dels quals ens en recordarem molt bé tenen a veure amb els diners. Si tinguera gaires diners, em compraria un cotxe. Si tinguera molts diners, em compraria un cotxe. Tens gaires diners? Doncs compra't un cotxe. Tens molts diners? Doncs compra't un cotxe. Si no tens gaires diners, estalvia'n. Això són les comparances entre emprar la partícula gaire o la partícula molt. Per tal que quede clar l'equivalència de cada cosa, ho presentarem en forma d'equació, la qual cosa va superbé per a les ciències. Més, menys, per, dividit, com, que, arrel. L'equació següent és la distribució d'usos de les següents partícules, molts, moltes, en oracions afirmatives, negatives, interrogatives i condicionals. Força, per contra, només es pot fer servir en oracions de tipus afirmativa i gaire o gaires en l'altre tipus d'oracions que queda, és a dir, les negatives, les interrogatives i les condicionals. 4 aspectes pel que fa als següents casos especials. Treballar per compte d'altri. Preposició més altri. Equival a un altre. Un cert, un altre. Sempre duen en singular l'article indeterminat un cert nivell, un altre llapis. No cert nivell, altre llapis, a seques. Hom en llenguatge administratiu i jurídic vol dir és. Hom diu que, es diu que... D'altra banda, hom diu de, equival a es diu de, que en castellà és se dice de, i en la forma imperativa típica dels diccionaris, dícese de. Pel que fa a qualsevol amb doble S, la primera S no és més que el plural de qual, de qual a quals. Qualsevol dia, un dia, dos qualsevol, dos.